¿Qué es viajar? Viajar es convertir la imaginación en realidad, en sensacions, en moments, vivències, revelacions, experiències. Experiències que ens fan ser els que som. I per això hem de triar molt bé com i amb qui les compartim. I el més important, on. Viatjar és obrir la ment a un nou món. És sortir a la cerca de noves emocions, d'amor, d'aventures, de pau, de descans. És gaudir del camí recorregut. Viatjar és compartir el camí amb tota la família, amb una persona o viure el sol. És un camí on el descans, la diversió i la cultura van de la mà. On podem començar i acabar un dia amb l'alba. Durant el viatge s'uneixen la mar i la muntanya. Cada dia és una aventura. Cada dia és distint. De vegades podem viatjar al passat per a viure el present i el futur. Viatjar és menjar, beure, gaudir i que res més t'importi. Així que viatja, viu experiències, gaudix el camí. El Campello, el teu gran viatge.